tots, per l'Ajuntament sempre és un goig obrir aquestes portes per rebre exposicions. I aquesta vegada, pues, més encara, perquè reben l'exposició del Cap Vermell. El tema és que no només és el tema d'una exposició, d'una revista, un centre cultural, sinó que han ficat aquí de dins aquestes parets tan petitetes, 35 anys. Això és molt. En xerràvem quan hem arribat amb en Jaume, que posar dins aquesta caseteta 35 anys d'història, vull dir, és molt de mèrit. Per tant, només això, però vull agrair, i com sempre en els Premis Cap Vermell vos dic, la tasca que feis en aquest municipi i portes enllà del municipi. Crec que és una tasca molt important per al nostre municipi i que us encoratge que cada any continueu i si podem ens ajuda de l'Ajuntament en el que necessiteu i que molts anys i que en puguem fer tot plegats encara molt més. Gràcies.